canvi de lideratge a la tercera federació, el Reus Redis contra el Manresa ha estat el partit de la jornada, segon contra primer. Els manresans s'han avançat en el marcador amb el gol de Moja. El conjunt reusenc ha iniciat la remuntada amb el gol de Ricardo, que l'ha celebrat amb molta ràbia. En un servei de cantonada, una mala pilota refusada pels visitants l'ha aprofitat Joan Torrents per afusellar a boca de canó. Prop d'un miler de persones del municipal de Reus que han celebrat el triomf amb el tercer definitiu d'Aitor Serrano per a ser el nou líder de la Lliga. La muntanyesa ha protagonitzat un dels resultats sorprenents de la jornada amb el triomf al camp del Girona B. L'Aggi marcava d'esperó, tot i que el filial gironí ha empatat amb una excel·lent definició al pal llarg de Moja. Elian Concepción tornava a posar per davant els de Nou Barris amb un bon xut creuat. En el tercer apareix Marc Gabaldón per endur-se la pilota i sentenciar el maig. Sabadell B i Prat han signat les taules. Els potablaves mantenen a la quarta plaça de la classificació. Partit mogut entre el Tona i l'Europa B. En el primer minut de joc han marcat els gracians a través d'Aiman. Però tan sols 120 segons més tard, els locals han empatat a la sortida d'un córner amb el gol de Dan Coll. Desplegament de potència de Daniel Peña per a conduir la pilota i definir a la perfecció. Però el filial escapulat ha empatat de nou amb un bon control i xut de davanter d'Albert García. L'Escala torna a guanyar després de 4 jornades consecutives sense aconseguir-ho. Manel Montoya marcava el primer en un servei de cantonada i el segon ha estat un golaç de Josu des del mig del camp, sorprenent el porter rival. Una diana digna d'estar entre els millors gols de la temporada. Tercer empat consecutiu de l'Hospitalet, centra del cor de l'àrea i Jofre Graells, ben col·locat on ha de ser el davanter centre, marca el primer pel Mollerussa. Els riberencs han empatat a través de Pol Ballesteros, desmarcada a l'espai i definició col·locada al segon pal. Valid Medep està en ratxa, 8è gol a la Lliga pel davanter de la grama i pitxitxi de la categoria, en què la seva diana iniciava el camí de la victòria. El segon ha arribat a través d'Airan quan ha enganyat el porter en l'1 contra 1 amb la finta de la passada. I el tercer definitiu ha estat obra d'Alejandro Ariel, després de caçar el seu propi refús al primer xut per a perforar la xarxa del Sant Cristóbal. Empat sense gols entre el Badalona i l'Atlètic Lleida, que no satisfà les expectatives per cap dels dos equips, que continuen immersos en la part baixa de la classificació.